Vols felicitar les festes als teus familiars i amics i no saps com? Vols ser original? Tens un telèfon a mà? Agafa'l ara mateix i grava't desitjant un bon Nadal. Des dels serveis informatius de Canal Terrassa, us desitgem un bon Nadal. Us desitgem que el Nadal... Envia'ns la teva felicitació a Canal Terrassa. Grava't durant un màxim de 20 segons en format horitzontal i fes-nos arribar el vídeo per WhatsApp al número 627-409-128. Entraràs en el sorteig d'un espectacular premi, un cap de setmana, amb tot inclòs a l'Hotel La Mola per a la felicitació més original. Comparteix aquestes festes amb Canal Terrassa. Volem viure el Nadal a prop teu.